Bon dia. La despesa dels diferents subministraments d'energia és una de les partides més importants en els pressupostos municipals. 9 ajuntaments gironins intenten reduir-la mancomunant serveis i aprofitant experiències que ja funcionen en altres ciutats. Després de diverses trobades prèvies, avui s'han tornat a reunir a Llagostera per decidir quines mesures començaran a aplicar. La proposta és una conversió del vehicle de benzina tradicional a una conversió a bifuel. O sigui, afegint una sèrie de components, el transformem a gas. La conversió és bastant senzilla, mecànicament parlant, i a més estalvia, sobretot en el tema ecològic, emissions i també el preu del combustible, que és pràcticament la meitat que el gasoil i la gasolina normal. És una de les empreses especialitzades en eficiència energètica que avui ha presentat la seva proposta en una jornada que s'ha fet aquí a Llagostera. Un dels 9 municipis que s'han proposat mancomunar serveis, però sobretot coneixements per estalviar energia. La jornada va dirigida a tècnics i polítics de Llagostera, Sant Feliu de Guíxols, Santa Cristina, Calonge, Tossa de Mar, Vidreres, Caldes, Cassà de la Selva i Castell-Platja d'Aro, que ja s'han reunit en 5 ocasions, però que avui han conegut de primera mà solucions d'èxit. Es tracta que ells puguin prendre exemple d'altres mesures que s'han fet en altres llocs i que puguin aplicar-les aquí en els nostres ajuntaments. Moltes mesures que suposen estalvis energètics molt importants, que avui en dia és una de les partides més importants, el tema energètic en els ajuntaments. Exemples com la prova pilot que es fa a Sant Cugat del Vallès per estalviar energia i millorar l'eficàcia, una millora que també es vol aconseguir en el terreny esportiu i turístic. Els ajuntaments treballen ara per fer la radiografia del cost de l'enllumenat públic al seu municipi per poder aplicar la millor solució. Sion Birrun, TV3, Llagostera.